Regina, per què esteu per aquí, tanta gent? Què feu aquí, tanta gent? Què feu aquí, tanta gent? I què heu estat tot l'any fent la gimnàsia? Tot l'any fem la gimnàsia heu estat. Hola, Pura, què feu goig? Quina taula més bonica. Què feu? Què feu aquí? Què celebreu? Saca nos viene. Esteu guapísimas. Hombre, no lo dudes nunca. Que celebramos hoy la despedida del gimnasio, de la temporada de verano. Entramos en verano, mes de agosto ya. I la Maria, què està? És la vostra profe. La María de nuestra profe. Y le hemos hecho un regalo, no sé qué, Ara parlarem amb ella. Què li heu regalat? Pues yo sé de moment una caixa de bombons. Molt bé. Del Rocher aquest de quién es, quién lo representa. La Presley. Hemos pagado el envoltorio, los bombones y a la Presley. Caram, molt bé. Impressionant. Hemos pagado y alguna cosita más que habrá caído. Molt bé. Y estamos aquí con todas nuestras amigas. Quantes sou aquí Mira, avui? 45, 50. Ara mira. Todas de la primera edad, todas jóvenes. Sí, no, ja ho veiem. Jóvenes y bien puestas. I molt guapes. Sí, muy guapas. Totes Sí. guapíssimes. Es que aquí no dejan entrar si no somos de guapas para arriba. Totes sou de Collblanc la Torrassa o de Santa Eulàlia? Totes de Collblanc la Torrassa. No, pues Blanco Raro. Es lo mejor que hay. Por salvar Es lo Ric. mejor. Força Barça. Molt bé.